Què és la feina ben feta? Per mi la feina ben feta seria més un tema de constància, sobretot. Perquè és una col·lecció darrere una altra, o sigui, no és fer només una col·lecció i ja està, sinó estar 6 mesos i quan acabes començar de nou. Defineix la paraula glamour. En si la paraula no m'entusiasma massa, no m'agrada. És bastant, per mi glamour és bastant igual a frívol. És la fama i és tot un món que per mi és més aviat fictici. Podríem dir que la teva moda és una mica literària? A mi m'agrada molt llegir, tot el que és la literatura em fascina. I sí que he agafat moltes vegades algun llibre o el concepte d'un llibre, com per exemple la col·lecció d'Orlando, que estava inspirat en Virginia Woolf, però tampoc m'havia plantejat mai que era tan en plan literària. No, m'agrada, m'agrada. Llibres i escriptors que t'han influït. Crimen y Castigo, de Dostoyevsky, per exemple, també els Hermanos Karamazov. Kafka, m'agrada molt Gombrowicz, que també és una mica kafkià, però més modern. Per exemple, l'últim llibre que ara m'he llegit que m'ha encantat és La hoguera de las vanidades, del Tom Wolfe, Cortázar, el Roberto Bolaño. I es veu que t'agraden els foscos. Per això només fas col·leccions d'hivern? Ha arribat un punt en què ja les marques ofereixen 6 col·leccions l'any, o sigui, és tota una competició que jo vaig pensar, jo no tinc res a veure amb tot això. Llavors em sento molt més còmoda amb les col·leccions d'hivern. I si et pregunto pels colors? M'interessa molt més treballar amb les formes. Llavors el negre i el blanc per mi són els no colors. I m'interessa més el no color, sinó la forma, que no treballar amb colors, amb estampats, no m'interessa tant tot aquest aspecte. Llavors em centro en patronatge i en forma, i en silueta, i en concepte, sobretot. Això és perquè vas estudiar Belles Arts? Per mi no entenc una cosa sense l'altra. Llavors, com ja he dit abans, sí que entenc que la moda al final acaba sent un producte que s'ha de vendre i no és art, però la forma de treballar, les tècniques, la forma d'enfocar-ho sí que no les entenc separades del que és la metodologia artística. Què no pot faltar en cap armari? Jo crec un bon abric, però en el fons cadascú té les seves peces preferides, no? I a mi, com que els abrics i les jaquetes m'agraden molt, crec que un abric te'l poses i ja quasi que no fa falta res. A la vida, atac o defensa? Atac. Per mi sí, atac. Bueno, perquè sempre esperar que t'ataquin els altres és com... O sigui, un ha de lluitar per les coses. Esperar sempre el contraatac, la jugada de contraatac és com molt avorrit, no dones un bon joc. Jo crec que la vida o el futbol, la gràcia és jugar bé.